Bona tarda i benvinguts. Soc la Mar Camacho, coordinadora del Departament de Cultura, Patrimoni Històric i Museus de l'Ajuntament de Martorell. Estem aquí en aquest acte d'inauguració i d'obertura de l'exposició L'Elogi del Malentès i per fer la presentació ens acompanya l'Anna Crosas, que és la directora del programa d'Arts Visuals de la Diputació, de l'Oficina de Difusió Artística de la Diputació, i el senyor l'Andreu González Castro, regidor de Museus, Patrimoni Històric i de Cultura. Endavant, gràcies. Hola, gràcies Mar, bona tarda a tothom. Com deia la Mar, inaugurem avui l'exposició itinerant Elogi del Malentès, que és una exposició produïda pel Programa d'Arts Visuals de la Diputació de Barcelona i des de fa, jo diria, pràcticament 20 anys, durant tota la nostra història, hem vingut sortosament moltes vegades aquí a Martorell i això ho volem ressaltar i ho agraïm. Martorell té una programació estable i professional d'art contemporani, nosaltres hi hem anat col·laborant i m'agradaria ressaltar especialment el treball que fa Martorell pel que fa a serveis educatius. És molt activa aquesta ciutat dinamitzant els serveis educatius, en aquest cas puc parlar per les exposicions que hem anat portant aquí al llarg dels anys. Bé, doncs Elogi del Malentès és una exposició comissariada per la Joana Hurtado. Aquesta exposició proposa una selecció d'obres de 13 artistes on es mostren diferents aspectes del malentès, entès, si em permeteu aquesta simplificació, de manera positiva. És per això que davant de la paraula malentès hi ha l'altra paraula elogi, que ja dona pistes en aquest sentit. I és que probablement és gràcies als malentesos que estem obligats a posar-nos d'acord i a partir d'aquí, segons la comissària, poden aparèixer aspectes positius dels diferents malentesos que plantegen les obres de l'exposició, que com podreu veure giren al voltant de temes de llenguatge, de temes polítics, també de relacions amoroses, etc. Aquest és el plantejament general de l'exposició. Hem intentat fer uns textos que ho expliquen, breus i molt esquemàtics, tant en el fulletó de l'exposició com en el catàleg, que podeu consultar aquí, i també uns textos que per nosaltres són importants, que són les cartel·les que posem al costat de cada una de les obres. Aquí intentem donar claus descriptives i interpretatives de cada una d'elles i és aquí on podreu anar veient aquests malentesos, com us deia, amb aspectes amorosos, amb aspectes socials, amb aspectes polítics, en aspectes de llenguatge. Aquesta exposició també inclou, com esmentava abans, un servei educatiu. Martorell ja té moltes visites acordades i convidem els centres escolars que en vagin demanant i vagin participant. No només estan adreçats, de fet, aquests serveis educatius a centres escolars, sinó també a públic adult, fins i tot a grups de persones amb Alzheimer, qualsevol grups familiars, qualsevol tipus de grup està convidat a participar-hi. I finalment, les nostres exposicions també sempre ofereixen una colla d'activitats vinculades que tenen a veure amb la temàtica de l'exposició i en aquest cas Martorell ha seleccionat la que veurem tot seguit, que és un recital poètic de Blanca Llum Vidal amb violí i pedals de la Sara Fontan. Serà la mateixa Blanca Llum que ens explicarà quina és la connexió entre aquest poemari, aquest amor que no és u, i el malentès. Per part meva res més, moltes gràcies un cop més a Martorell per acollir la nostra exposició i per participar dels nostres programes. Gràcies. Bona tarda. En nom de l'Ajuntament de Martorell dono les gràcies als assistents per venir a aquest recital i per ser els primers a tastar aquesta exposició. Moltíssimes gràcies també a la Diputació de Barcelona. I venia pensant això del malentès, per exemple, en altres disciplines, la veritat és que no ho podria dir amb gaire certesa, però pensava, per exemple, en la potència generadora de significat que tenen els malentesos en el llenguatge, per descomptat. Per exemple, com això de
l'ossa major o l'ossa menor, per què diem que és un ossa si és un carro? I és perquè és fruit d'una paronomàsia. Resulta que en acadi, una llengua extingida, les paraules eren molt iguals. Així que si veiem en el llenguatge com aquesta semblança origina uns lligams inesperats, doncs en aquesta exposició que tenim aquí veurem això mateix traslladat a les arts plàstiques. Així que, sense més preàmbuls, esteu tots convidats a gaudir d'aquesta exposició i llarga vida a l'art. Molt bona tarda a totes i a tots. Moltes gràcies per haver-nos convidat i també a l'Espai Moixart per haver confiat en el projecte de la Sara i meu. I això, com deia l'Anna, és una exposició comissariada per la Joana Hurtado i abans de començar a moure l'exposició ella em va... vam quedar i em va explicar que havia llegit un llibre meu que havia publicat feia molt poc i que li agradaria vincular-lo d'alguna manera a l'exposició. I m'ho va deixar anar i a partir d'aquí vaig pensar, es tracta de donar-li voltes i veure per què justament la Joana ha triat un llibre que es diu Aquest amor que no és u, perquè formi part d'un projecte que té el malentès al centre, que com deia l'Anna s'intenta donar-li la volta i veure'l de manera positiva o de manera que convidi a pensar-lo. I jo vaig estar-hi reflexionant i segurament Aquest amor que no és u, crec que la Joana el va voler aquí perquè és un llibre que és un diàleg amb el Càntic dels Càntics i de fet segueix la mateixa estructura, amb 8 cants, més o menys la mateixa divisió estròfica, però sí que jo tenia moltes ganes de posar sobre la taula que l'original hebreu del Càntic dels Càntics, el Shir HaShirim, és un poema d'amor que és com una torrentada en què no saps qui va parlant a cada moment. És a dir, l'original no diu ara parla ell, ara parla ella, ara parla el cor, que és el que han fet les traduccions. En la majoria de llengües el Càntic dels Càntics és un gran poema d'amor entre Salomó i Sulamita i és aquesta història de dos. I després apareix aquesta veu externa, que és el cor, que a més és una figura de la tradició grega. I a mi m'interessava recuperar aquella mena de confusió inicial, aquella mena de confusió que aquí jo diria que sí que pot entroncar una mica amb el malentès que hi ha en el text original hebreu. I sense més, vull dir, de fet hi ha hagut interpretacions d'aquell text que diuen que potser no hi ha una història només de dos, hi ha qui diu que també apareix un pastor i que per tant potser no és un amor només entre dos i llavors a partir d'aquí vaig voler partir de la idea d'això, d'aquest amor que no és u, que potser tampoc no és dos i que com a mínim deu ser tres. I l'Anna parlava de confusions en l'àmbit de l'amor, de la política o del llenguatge i a mi m'agrada pensar que és un triangle que va junt, és a dir, perquè és un poema d'amor i per tant té conseqüències polítiques a través del llenguatge. I avui venim aquí amb aquesta meravellosa estesa de pedals de la Sara Fontan i el violí. Moltes gràcies.
que m'ompli de llengües el teu mot, que un cant teu canta més que dic a més. Quin cos teu més teu meu, que és el cos meu. Un forat per on redir-m'hi és el teu nom. Tots et volem, totes endins. Agafa'm. Correm junts darrere teu, correm amics, correm gruanta. Obre l'estrella, tu. Obre l'estella i dumi dins. Farem nit, covarem l'ou, serem feliços. El teu amor em posa 2 pins a la cuixa i se'n va. Per això s'enamoren, per això salomons i solamites. Soc blanca, gitana, soc mora, jueva, ameríndia, soc negra. Soc ombra i desert, costella rompuda, soc pols que s'agleva. Soc roda, rodera, rodona, la ruca que rauca, la roca que rasca i del tot al revés de fer fora les pors. Soc qui les peix i les cria, qui com paparra volguda es regala, content, una trampa. Els meus germans s'han enfadat. M'han dit apaga i jo he bufat, punyet amunt i el foc s'escampa. Digues on, d'hora baixa, llegeixes tan sol, que jo vaig, lletra torta, entre els fulls que no tinc i una pena que canta. Si tu no ho saps, o dona que crida, segueix el silenci que fa quan s'amaga i busca el seu mal vora el mal d'altre. A l'espelma de trenes d'espelma et comparo, amiga meva, que boniques les pigues que es perden, quina ferida als teus ulls, amb els aubons que s'hi claven. Et farem remolins al clatell amb saliva mesclada. Mentre és a casa seu, estarrufat de 1000 nits i amb l'angoixa ben feta, la mar meva l'estima, l'ofega, l'estimba, l'ofega. El meu amor és un còdol que es trenca, que fa nit entre el tall de la cella. És un bosc de garrova i d'ullastre i d'orquídia salvatge. I que n'ets d'infinit, amiga meva, i que n'ets d'escarpada. Va alliberall els teus ossos, i com les acreixes, amor, les teves lliçons i la teva mania. El nostre llit fa fer nit, les portes follia i les finestres escàndol. Jo, la ruda marganta i un esbarç a poruga. Com una ortiga entre canvis, així la meva amiga entre amigues. Com una clau entre voltes, així el meu amat entre amats. Rarament vull la seva ombra, però quan m'hi arrapo, el seu fruit m'omple la boca i no hi ha lloc ni per dir fuig ni per dir torna. M'ha fet entrar en el seu bosc, m'ha portat al seu cart i ara és com nostre. Deixeu-me els estels, cicatrius, la serena. Doneu-me les mans, que hi tinc fang, l'amor meu, l'alfabet, la figura. Em té la panxa a la panxa, les mans als genolls i em mossega les cames. Amigues del món, de la frontera, per les dones primeres, per la terra parint, us ho demano, no digueu, no feu ser pare el meu amor si no en té ganes. Una veu, és ell que s'acosta, és ell que escull collir tempesta, és ell can clus i amassant l'aura. A una gasela, el pinyol dels antics s'assembla a l'amat. És aquí, darrere la lletra, furgant entre línies, tocant-nos l'esmena. Parla i em diu, aixeca't, dimoni meu, amiga meva, i salta, que aquí ens vigilen, que a l'altra banda hi ha una escala. La màgia es perd pels reguerols, el cant és petit, el temps no s'atura, les pedres són pedres, no hi dringa cap or, el misteri és en terra, estripat i per tots, revelen els ulls, contra miracle. Aixeca't, dimoni meu, amiga meva, i vola, ocella meva, escapa't dels daus, queda't només si no arreles. Deixa'm trescar-te, dona'm llavors amb la llengua, escriu-me l'espina a l'os de la cua i narra marrant. Parrupa'm, mossegueu-vos l'infern, emporteu-vos la dèria de tanta dalla i meravella. El meu estimat és d'enlloc i jo m'hi fic, a la terra esborbada que hi és, que no hi és, que... Quan vingui el bon temps perseguint la tempesta, torna, amic meu, tu que ets semblant a la febre que hi manta, a la pregunta que marca, el senyal de l'espasme.
De nit, ens busco la cura i no hi és. M'aixeco remota i al palmell de la mà un impossible té entranyes. Ens busco la cura i és lluny, però batega. Trobo les filles que ni neixen ni no. Aquella d'elit, que l'heu vista? Tan bon punt s'ha fuat, trobo aquell que fa boira. L'he agafat i no el deixaré anar fins que no se m'enroqui a la boca del fons. Descambuixada i que riu, la medusa contrària. Amigues del món, de la frontera, per les dones primeres, per la terra parint, us ho demano, no digueu, no feu ser pare el meu amor si no en té ganes. Què és això que es fa negre? Que ni és buit ni és invers, que ni és ple i que es perfila, i que es perfila només quan deixa de veure's? Mireu, és el forat que ens estira, missatges desfets l'enrevolten, memòries incertes hi habiten, i el mal de queixal i la glòria profana, tots hi reborxinen en fúria, la ràbia xereca i la ràbia fecunda, la bèstia a l'estesa i la romeva. La mat s'ha ajagut just al caire, fa figuretes de fang amb sorra fina i pou de vena, fa escales pels nens, baldufes pels homes i un llibre per hom. Fa rizomes, fa palanques, fa dragons, una pomera, un joc de daus i algun embut. Després ho barreja i fa una bola gegant que per fora és cruiada i per dins no se sap. Sortiu, rebecs del món, contempleu com cavalca, agermanant-se amb el seny. Ell, que acorda abraçada i malson, quimera i sentit, solitud i tensor, i que repinya la urpada. I que em vens d'inexacte, amiga meva, que em vens de Baldera. T'agafo i t'esmunys una amplada redoble. La teva set no s'atura. Amolla principi i etziba que només s'hi replica. Allà on neix el vent, allà hi tens el criteri i un resquitx de mesura. Expressament t'exageres, tant t'exageres, que ni t'entems. Als llavis hi tens una pau remoguda i a la boca un ocell de les feixugues. Una tempesta anticipada, la teva cara que pensa. Cruixidera de brasa i timbals, la teva cara que calla. Matossera i esvelta és la dansa. Un teatre indecis, un dibuix a l'arena. A vegades s'estremeix amb el pacte, a vegades és nus, a vegades és d'aire, però mai no aparenta. Tens clara la veu. Quan el sol es desplomi i els ulls facin lloc a la nit, buscaré el monstre petit pels camins de les mores. Tota tu ets desconcert, amiga meva, i fas llunyana la música. Vine amb mi des d'on vulguis, sageta de foc, vine de l'alba, des de la platja pelada, des del mur de la bala i de la pedra que manca, des del cau dels mostels, des del puput i la calma. M'has travessat des del mig, germana doble, ànima fura. Te m'has enclavat pels racons i pel centre, i amb l'equívoc ben fet, te'n vas i fas via. Quina esfondrada conèixer, germana doble, ànima meva, quina rampa bolero. I embullar-te els cabells i entendre't la pell, i anar del crani a la templa i del coll a l'albada. El teu malic és un com per quedar-s'hi, ànima solta, ànima meva, a la llengua hi tens pesca i carculles. La nafra s'hi exclou, jaspiada i morena. Ets una plana corulla, germana doble, ànima fura. Ets el secret que s'esbomba i la masia ocupada. Per les teves escales hi ha escamots de dimònies amb la rialla insurrecta, falenes en zel, contraverins, guerrilles de peixes indemnes, volcans provocats i miralls cap endins i anuncis maldestres. O tràfic de mel, de ballarins arrencats, d'estramoni estrafet, de mal tamsada. Desperta, que la bruixa, veniu, calors d'escloses, que s'escampi l'estiu pel món i la bolla, que el meu amor s'aproximi a la flama i s'atreveixi a vetllar l'envestida.
entrat a la causa de l'eure, aquària meva, espurna meva. Esportello l'ametlla i busco l'ungüent. Em bec el vi ranci, m'envio el pa sec, li dic visca la gata i llegeixo el mal dit. Toqueu, companys, taqueu. Embafeu-vos d'amor i amb amor esbosseu-vos. Se m'atansa la son, la sinestèsia es desperta. La mà del meu amic com una festa s'aura. Obre'm, batalla meva, antiga meva, irada meva, tu, la lliberta, que tinc els noms escampats i la contrada dispersa. Fugen els punts de la recta, les paral·leles reculen. El cos geomètric no ha previst ni la selva ni el corc ni el contraband de rosades. L'amic és invent, meridians, discontinu. Truca a la porta i jo la vull també a ella. M'aixeco i li obro i té els gossos a punt i el faig entrar per darrere. Animals violents d'una història feliç es rebolquen convulsos. Voldria aclarir-li que la fulla és beneita, que és el mànec qui impera, que el que cega és la mà. Voldria mostrar-li l'estria i baratar-li una mula per la consciència d'un díctic, però tira pel dret i em desencaua i m'acubo. Volia estranyar-me del cos de la lletra, dels cossos fent cosa enrotllana, del llop de la mare, del pop que diu pare. Volia escapar-me i he topat amb els guardes del feu, tinyetes de llengua, vestals de vestals, carrabiners, amigues del món, de la frontera. Si trobeu la gasela, torneu-li al desert i digueu-li que és ella qui multiplica el combat i arrecera. I què té el teu antílop? De baciot marinera? Beligerant giradissa, que té l'arrel tan extensa, que és molt més que un amant, que amb tan poc significa? El meu amic fa triangle amb els dits i em talmuda la nit sense ritu ni prec. Si el seu cap retorna a la rosa, recupera ningú. En els seus rínxols, que devien remoure com insolenta glicina o com 5 llibres primers, jo no hi era i naixia. Els seus ulls són taringa d'insomnis i arrimats a la pèrdua són cristall, són alè. Les seves galtes resisteixen la culpa. Se la miren de prop, l'havien a lloure. Els seus llavis arrenquen els nus de la creu i els arremoren per dins i els esbajoquen. Els seus braços tremolen segurs quan recullen el poll que no troba la lloca. Que en té ben bé prou amb deixar que l'empaitin, ho ha concebut des del ventre. Les seves cames van fent. És el vertigen qui corre. Apareix si se'n va i només torna en gerundi. Solidari amb l'origen incert, la seva boca desnia i desborda. Perquè mai res no serà nostre, va dir l'amic. I el nostre amor va dar-me, el nostre amor, com un gòlem. I aquest amor teu, tu que besllumes, on s'encapota, on s'afuma, on es pon? Des d'on t'ho diu? Ell l'antitroica rabínica, que és la peça que et falta i que sap ser venerada? Només sé que sé ser-li l'aresta que sabés a l'embat, l'aresta que en sap, que no en sap, d'enguspar marinada. Només sé que es barat amb la brasa, l'ha colgat a la cendra i que comença. Viatja al poble dels horitzons repartits, viatja al poble dels refugis que es mouen, una flor que amb el poder no hi intima, una flor que s'esclafa per viure. Ets transparent com la fam, corolla meva, obstinada a allargar la caiguda i el part. Ets resistent com l'oblit, com un mal pas, l'aigua barreja un clavell d'aire. Els teus ulls m'allargassen el dubte, fins que una llum els detura, la del sol enfitat de l'alegria. Els teus cabells són l'avís, serà bonic si es desfila. Les teves dents confirmen la brama. Amb tu es va la font sense càntir, amb tu res no es guarda, amb tu hi ha les mans, la cassoleta escardada. Una posada en abisme, la teva cara quan plora. Tanta petjada d'allò que no hi és, que s'amuntega i reclama. Tanta petjada d'allò que es fa fent,
la promesa, el sarau, la revolta. Tanta petjada t'indica, però una sola amargor, d'entrebanc, d'entreforc, d'entremig t'anomena, i una sola ferida és ben teva. L'instant dels guions, l'instant de l'espera, el parèntesi. Qui és aquesta que escriu en veu alta? Que surt banyada a l'hivern i que et retreu massa llana? Que malmena l'essència, això sí, però que té fe i en fa divisa en l'ésser no ésser d'una flor aventurera? Baixo l'or que teníem per trampejar l'endemesa de l'ordre, per veure l'arbossa i xapar-la només. Aquesta llei la servem, xapar-la només si és vermella. Arruixat de la matriu, vaig néixer amb escull i ara escullo cargol per dir néixer. Concentra't i digues, suposada llumera en manifesta misèria. Concentra't i digues on és el final si ni crim ni naufragi han bastat per fer miques la nit. Bressola't i digues on és l'evidència de l'alba, on és el verb absolut, on és la durada. Bressola't i digues on es desperta la força, on s'esgota el costum, on se separen jo i tu i per on es busquen. Bressola't i digues per què l'impossible et deslliura, per què la paraula et fa d'arca o l'és tota, per què es defensa la pàgina. Bressola't i digues qui eixampla el redol, qui posa en dubte la torre, qui és qui ajunta les aigües. Bressola't i digues com dius el contrari, com dius filferrat, com dius sempre viva. Bressola't i digues si vols el fantasma, si vols una màscara o cap o en vols 1000. Bressola't i digues, tu que pareixes sentit, si aquella sola carn dins la nit et diu té, et diu no o et pregunta. A tu no, que no et feien els petons de dormida perquè no t'ensenyorissis. A tu te'ls feien desperta i ara no calles ni caus, però tens la força tronada i et desestufes aviat i enyores molt i plores ràpid i escrius convençuda i no tant. Potser no has entès de què anava la muda ni què vol dir l'altre repte. Potser has mal llegit aquesta cosa de l'entre i aquesta flor que no és una, però escrius exposada i valenta amb un pal a la mà que per salvar 2 ocells atoparàs 2 gates. No hi ha pronom per lligar-nos. Ens hem confiat a una nostredat estrangera, però l'amor nostre diu teu i diu meu, amor meu, i ens contradiu i se'n riu de la inversió feta enorme. Vine, amor meu, que escoltarem la proposta i la protesta. Contra l'ésser per a la mort, néixer 2 cops. Contra el viure que mata, escriure després i pel núvol.
i que l'exili antiquíssim, o rebrot meu, sigui bàlsam i no bandera. Serà des d'aquí que serem acusats d'insolents amb la casa, serà des d'allà que udolarem enfosquits i que podrem ensumar-nos i fugir-nos per dins i fer una entrada a cavall i ser tan petits i parlar tan fluixet que farem molta nosa. Si ens haguéssim trobat molt abans, quan tu no sabies que del cor d'oreneta ve un cel més difícil encara, quan jo no sabia que seria important la magrana, i el qui tot d'una s'embarca, i el que tot hora s'escup. Si ens haguéssim buscat amb el rampell estacat i amb la plorera composta, si haguéssim vist que per molt de bessó, la closca que porta té punxa, si no hagués vingut la distància, tan senyora i real i tan franca, a agafar el risc per les banyes, a recordar que pel cor tot hi passa. Qui són aquests que s'extirpen morralles i que liats per l'extrem tant de vora rodolen? Vaig encalçar-te esquifida fins allà on els defectes desbaraten confins i conforts i catifes. I a tu que et vaig veure jupit i escoltant l'home errant després d'una brega, que no hi ha encaixada innocent, volies dir, en l'artifici dels homes. I a tu que primer et feia riure el meu crit insistent i tan magre, m'alçafolli el progrés de Sotzena, m'alçaré una ciutat a la panxa. A tu després et sortien els ulls, un ull de patí i tot seguit la trinxera. Vosaltres amb una mena d'escrit que la llet negra qüestiona i la llet blanca, argument i prodigi, la llet blanca regira. Vosaltres amb una manera d'entrar-vos que mai no és una i que com a mínim és triple, poca fusió i gota de mística. Vosaltres amb l'enderroc per ventura obligat i amb la guia perplexa i els cossos concrets. Vosaltres per què? Vosaltres per què? Vosaltres per què? Amb l'enrampada morada. Això era i no era, amor meu. Començar esgarrapats i trobar bonyogú al crepuscle i quedar fònics de córrer i un intent de l'anar. O descreure bastant. O tenir fe en un tros de gel a la boca per ficar l'altra boca i que demani més gel. Així de rodó. Tan natural com passar gust del turment i benvolgudes la pífia i la llàgrima. Després el pessic, pic palleric, se sofistica. La carta que val és el vençut i a l'amazona i si les files es tanquen és per compartir, fins i tot, un cabell. O filla d'un dia poc trist. O tu amb la xicranda gelosa i malgrat tot, trabucant el dolor per afillar-te l'escletxa. Llepa'm, llumí, la lluna del tall. Llepa'm i anem fins allà on tot es mou, fins allà on res no s'agafa o s'agafa molt poc, camaleó i laberint, i una mica de tria. Ens hem confiat a una nostredat estrangera, però l'amor nostre diu teu i diu meu, amor meu, i ens contradiu i se'n riu de la inversió feta norma. Vine, amor meu, que escoltarem la proposta i la protesta. Contra l'ésser per a la mort, néixer 2 cops. Contra el viure que mata, escriure després i pel núvol. I que l'exili antiquíssim, oh rebrot meu, sigui bàlsam i no bandera. Que el meu amor s'aproximi a la flama i s'atreveixi a vetllar l'envestida. Soc roda, rodena, rodona, la ruca que rauca i la roca que rasca i del tot al revés de fer fora les pors. Soc roda, rodera, rodona, la ruca que rauca i la roca que rasca i del tot al revés de fer fora les pors. Soc qui les peix i les cria, qui com papà revolguda es regala
el nostre amor com un gòlem. Arroixat de la matriu, vaig néixer amb escull i ara escullo cargol per dir néixer. Ens hem confiat a una nostredat estrangera, però l'amor nostre diu teu i diu meu, amor meu, i ens contradiu i se'n riu de la inversió feta norma. Per això s'enamoren, per això salomons i solamites. Soc blanca, gitana, jueva, soc mora, ameríndia, soc negra. Soc blanca, gitana, jueva, soc mora, ameríndia, soc negra. I vosaltres per què? Amb l'enrampada morada. Que el meu amor s'aproximi a la flama i s'atreveixi a vetllar l'envestida. I el nostre amor badar-me, el nostre amor com un gòlem. Contra l'ésser per a la mort, néixer 2 cops. Fins aquí. Moltes gràcies. Sara Fontan. Moltes gràcies. Ha estat un plaer venir a Martorell i doncs, finalment que es puguin fer coses així doncs, presencials. Ja sé que hi ha gent a l'altra banda i també ho agraïm molt, moltes gràcies, però bueno, aquí ens veiem, no? Una mica. Crec que havíeu pensat l'acte que si algú tenia, no sé, ens han dit preguntes, però preguntes, comentaris, no sé, si voleu explicar alguna cosa, el que sigui, no sé. Vull dir que ara és un espai que ja és això, de totes. Moltes gràcies.